Hola, sóc la Míriam, la jugunòloga de la botiga Bacus de Granollers, i avui us porto el The Mind. No, aquest The Mind no. El The Mind Extreme. Per què recomano el The Mind Extreme? Perquè potser el The Mind normal, pels nostres telèpates més professionals, és massa fàcil. Amb aquests us complicaran molt les coses. Pels qui no heu jugat al The Mind normal, tenim un tutorial molt xulo a la nostra llista de tutorials que hem jugat aquí. Quina diferència té principalment? Principalment, com podeu veure, hi ha dos colors diferents. El blanc, que us sonarà més de l'anterior The Mind, i el vermell. Què passa amb aquests dos colors? Doncs, pels que heu jugat al The Mind, sabeu que teníem una pila de números de l'1 al 100 en el que teníem que anar pilant-les en ordre ascendent. Primer anava l'1, després el 9 i així successivament. Quina diferència hi ha? Que aquí només tenim fins al 50, val? Només hi ha fins al 50 del blanc i fins al 50 del vermell. Com hem d'ordenar les vermelles? En ordre descendent. La carta més alta anirà primer i anirem posant la carta més petita a sobre. Fins aquí bé, no? Doncs espereu que us complicaré la cosa encara més. Potser us sonen aquestes cartes, que són les cartes de nivell. Les cartes de nivell començaran en el nivell 1 tenint una carta a la mà. Llavors, aquests números són del recordatori que per aquest costat aniran les blanques i per aquest costat aniran les vermelles, siguent el 50 el següent número i l'1 el següent número. A mesura que vas augmentant els nivells, segon nivell, dues cartes a la mà. Si passes al nivell, guanyes un shuriken, que els shurikens són com els comodins. I aquí canvia una cosa. Aquí hi ha una mà a sobre del número. Què és aquesta mà? Doncs que les cartes es posen a cegues. És a dir, del revés. I fins que no passi el torn, no podràs veure quines són les cartes que tens. Si estan totes ben apilades per ordre ascendent-descendent, passes al nivell. Si hi ha algun error en l'ordre de les cartes, repeteixes el nivell. Si us sembla molt fàcil, espereu arribar al nivell 6, que teniu les dues piles a cegues. Ara mateix jugarem al nivell 5, en el qual aconseguirem un shuriken, que és un comodí, si passem al nivell. Jo començo amb el 50, ràpidament la posem, la meva companya en tira l'1, el 2, doncs jo tiro... no, aquesta encara no en tiraré, tiro un 44 aquí, i... oh! I aquí ja hem perdut. Per 3!